Vull ressaltar el consens, el rigor i la qualitat dels estudis. Consens a l'hora de determinar quines són les matèries que anirem a analitzar en cadascun dels estudis. Rigor, evidentment, doncs en la metodologia, en l'elaboració, qualitat, evidentment, dels autors. Ens serveix tot plegat per ampliar els nostres criteris a l'hora de dissenyar i aplicar polítiques públiques. És bo que reflexionem, és bo que sapiguem, és bo que quantifiquem i és bo que sapiguem quan de vegades parlem allò lliurement sobre conceptes que els traduïm i els posem a terra, no? I per tant, jo crec que tant el plantejament de per què cal que ens feia en Xavier Ferràs, no? I com evoluciona, doncs, quin impacte a nivell de societat té aquesta nova economia, com quantificant-lo, crec que és una anàlisi de realisme que, si més no, ens ha de fer pensar.